meu paper ha sigut fer el muntatge de vídeo amb totes les peces de les artistes digitals i fer que sigui un mapping amb moviment i respectant el concepte i l'estètica de cada una, creant contingut a partir dels seus vídeos per generar un tot, un conjunt, i que tingui sentit i que sigui dinàmic. El concepte, bé, el grup de les artistes es diu Gladiatrix, que ve per reivindicar una mica, és a dir, és com una metàfora de que les gladiadores van existir i que les gladiadores eren guerreres, perquè s'ha venut sempre molt el tema de l'esclavitud, però realment, els gladiadors esclaus, però realment també hi ha un altre... Bueno, ara s'està veient que no, que hi havia gent que entrenaven i que competien. Llavors, des d'aquesta reivindicació de la guerrera, que no se sabia i que hi ha algunes proves històriques, el concepte seria reivindicar que aquestes artistes digitals estan com invisibilitzades i la idea del mapping bàsicament és visibilitzar-les. Llavors, el concepte en què elles han treballat és l'antifragilitat de la dona, perquè partim de que la dona és una cosa fràgil, dèbil, no? A nivell social i bueno, tot el tema del feminisme. I amb aquesta peça es vol també doncs, apoyar tot això, de que s'entengui que hi ha una força femenina i que estem aquí a tope.